Hola, clase de 5è! Faig este vídeo per explicar el tercer problema, el tercer puntet de l'activitat número 9 de la pàgina 167 de matemàtiques. I el problema diu així. La llet un depòsit de 3 hectolitres i 5 decalitres, és a dir, n'hi ha un depòsit que té una capacitat de 3 hectolitres i 5 decalitres, o 3 hectolitres més 5 decalitres, tot junt. Val? És com si estiguera tot junt. 3 hectolitres més 5 decalitres. I diu que volen envasar aquesta llet en brics de 75 centilitres. Molt bé. Dos preguntes ja. La primera, quants brics de llet s'han obtingut i quants centilitres n'han sobrat? Molt bé. Així ja ens dona una resposta, una pista en la pregunta. Ens diu que ens demana en centilitres. Vol saber quants centilitres n'han sobrat. Per tant, ho haurem de passar a centilitres. I si diu sobrat és que n'hi ha una operació en la que n'hi ha un residu, en què sobra alguna cosa. Penseu a veure quina operació, la multiplicació sobre alguna cosa, crec que no. La suma sobre alguna cosa, no. Aleshores penseu a veure quina operació pot ser en la que n'hi hagi un residu. Val? Molt bé, ja tenim aquestes dues pistes, anem a veure. Anem a tornar a les dades per a, que es diu que igual en centilitres, anem a passar-ho tot a centilitres. Aleshores el depòsit eren 3 hectolitres i 5 decalitres. Ho he de passar a centilitres tot, val? Una ajudeta ho passa ja a centilitres, ho teniu així. 3 hectolitres són 30.000 centilitres i 5 decalitres són 5.000 centilitres. Tot plegat, no? Perquè està tot junt en el depòsit, aunque me l'hagi donat dues mesures diferents, està tot junt en el depòsit. La capacitat del depòsit és de 35.000 centilitres. Val? I ara tinc que n'hi ha brics de 75 centilitres. Per tant, he de repartir aquesta llet, l'he de repartir en brics de 75 centilitres. Penseu, val? Penseu a veure l'operació que és i vos donarà quants brics s'han obtingut i a lo millor si sobra o no sobra alguna cosa. Si sobra alguna cosa, evidentment, com estan les dues dades en centilitres, doncs haurà de sobrar en centilitres. D'acord? Vinga, adeu!